I aquest document, espereu, el poden també consultar en internet i el van signar també els dos parlamentaris que en aquesta assemblea hi són de l'estat espanyol, un és del PP, és un advocat i l'altre és una neonatòloga, també una metgessa socialista que doncs, està com a representant dels socialistes en aquesta assemblea, són sotasignats del document original, i aquest document el que diu és clarament, els termes els poden consultar i són així, diu, les grans transnacionals, el tema doncs, del títol d'avui, farmacèutiques, han pressionat en els governs i han pressionat directament en els òrgans màxims de salut, en aquest cas seria l'OMS, per declarar una pandèmia sense que hi hagués motiu per declarar-la. I ho han fet per treure un benefici econòmic a costa de posar en risc la salut de moltes de les persones que, moltes com saben, s'han vacunat i no han tingut de moment cap problema, però hi ha hagut casos sempre amb qualsevol vacuna, amb qualsevol medicament, o també efectes doncs, de xoc anafilàctic, com ens ha comentat el Gustavo abans, amb els porcs criats de forma intensiva o en els salmons criats de forma intensiva, doncs hi han d'intervenir els antibiòtics per evitar les infeccions provocades per aquesta aglomeració i, com us explicaré una miqueta ara, doncs en els virus produïts per fer vacunes de forma intensiva també hi juguen també els antibiòtics. Aquest és un dels molts factors doncs, que poden després provocar aquest tipus de reaccions al·lèrgiques, però n'hi ha més no, de possibilitats. Per tant, el document que el 18 de desembre va impulsar aquest metge, i que ara doncs, ha donat lloc ja que hi hagués una sessió extraordinària a l'Assemblea Parlamentària del Consell d'Europa amb els màxims representants de l'OMS i sembla que de moment tirarà endavant, encara que, com els dic, aquest boda, aquest càrrec ara ja no té, perquè tocava doncs, acabar el gener i l'ha acabat i continua impulsant tot des de fora, la concessió és molt clara i molt directa. Un benefici personal, per unes poques empreses, un benefici econòmic a costa directament de la salut i de fet dret a la salut que doncs, considerem en qualsevol carta de drets si afegeix o li afegeix aquest dret a la salut com un dels drets.